A Cracòvia. Home, a Cracòvia. Què n'has de dir, David? Què n'he de dir? Doncs no, gràcies, ja doncs està bé aquesta opinió, gràcies, David. El que podíem fer és veure aquesta imitació que et fan molt bona, realment, l'Oriol. Aquí has estat bé. Després vull dir una cosa d'això. Allà se'ls guanya descansats, eh? Quan el deixen parlar, tu, escolta'm. Però és que és un gag que està molt bé perquè és un gag que, evidentment, és una exageració, però... Vés en compte amb el que dius, eh? No, evidentment, és una exageració, evidentment, però és un gag bastant real. L'espanyol, la porció que té els mitjans de comunicació és molt petita comparada amb el Barça. Té la boca petitona, no? I moltes vegades el Barça fan un resum de 25 minuts i després li toca a l'Espanyol i és un resum de 3. El gag està molt ben trobat perquè realment això és el que passa. Doncs va, deixem que parli aquest David Balaguer. Això formaria part d'un altre debat que no ve el cas, però te'l discutiria. Digue'm. Ah, no, Pau, hi hagi Pau, hi hagi Vu, i anem a veure aquest David Balaguer. Va, tu, tens tota la pantalla. Molt bona nit, benvinguts al Hat-Trick. Avui, per demostrar-vos que som un programa imparcial, començarem parlant de l'Espanyol. Connectem amb... Com es deia aquell noi? David Balaguer. Gràcies. I fins aquí, la informació de l'Espanyol. Què n'opines del penal claríssim sobre Xavi? Bé, penso que no era penal i ha portat a l'Espanyol a perdre 3 punts vitals que... Gràcies, David, molt interessant. Benvinguts al Hat-Trick Barça. De seguida parlem de futbol, però abans hem de parlar de l'Espanyol. David Verdaguer, bona nit. Balaguer, és David Balaguer. Gràcies, Bernabé. Parlem de l'Espanyol, David Balaguer. Ja? Gràcies, David. Fins aquí la informació de l'Espanyol. Seguim. Va, ara sí, David, tens alguna cosa més a afegir? Alguna resposta més? No. No? Molt bé, l'Oriol, boníssim, eh? L'Oriol és un imitador i és molt jove, té una gran carrera per davant i em fa molta il·lusió que sigui ell la persona que... No sap qui és més jove, si el David o l'Oriol. No, és més jove l'Oriol. Jo em conservo molt bé. Jo tinc 33 anys. 33, David? 33. Però si algú em preguntaria, ell de l'Espanyol ha fet la primera comunió. Aviat, avis.